Estás escuchando Abriendo Melones, el podcast donde en cada episodio se abre un nuevo melón, presentado por Albert González. Benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Abriendo Melones, el podcast on a cada episodi obrim un nou meló amb algú que el coneix de primera mà. Avui obrirem un meló que probablement sempre ha estat davant nostre, però del qual encara se'n parla poc i moltes vegades no de la manera que caldria. Parlarem de l'autisme en l'edat adulta, com és adonar-te amb més de 30 anys que moltes de les coses que t'han acompanyat tota la vida tenien una explicació. Per què passa que durant anys penses que potser ets massa sensible, massa intensa, que no acabes d'encaixar? Parlarem amb dues persones que ens acompanyen amb una enorme generositat que venen a compartir amb nosaltres el seu testimoni. D'una banda, una dona que va rebre el diagnòstic quan ja era adulta i de l'altra, una psicòloga que ens ajudarà a entendre com es detecta un diagnòstic i per què tantes persones passen desapercebudes durant tants anys. L'objectiu d'aquest meló no és etiquetar ningú ni donar respostes universals, és comprendre, trencar mites i potser fer que alguna persona que ens estigui escoltant se senti una mica menys sola. Així doncs, moltes gràcies Natàlia i Helena per ser avui aquí. Benvingudes. Què tal, Natàlia? Com estàs? Bé. Explica'ns una mica qui ets. En aquest programa sempre deixem que el convidat es presenti. Si et preguntés qui és Natàlia Bell, què em diries? Bueno, soc Natàlia Bell, dona amb diagnòstic tardà d'autisme. Sí? I també, bueno, ara, des de fa poc temps, puc dir treballadora de Gilifing. A una empresa de màrqueting, ens havies dit abans de començar el programa, oi? Bueno, treballo al màrqueting. De màrqueting? Però l'empresa es dedica a ajudar a llegir. Per entrenar la lectura. Pues benvinguda, Natàlia, i ens acompanya també l'Helena, que és de professió psicòloga. Explica'ns una mica a què et dediques, Helena, i on treballes. Sí, doncs soc psicòloga, especialista en neuropsicologia. Treballo al Parc Sanitari Sant Joan de Déu i també col·laboro amb la UOC, amb la universitat. I bueno, estic a l'Hospital de Dia d'Autisme de Numància i aquí a la unitat de recerca de Sant Boi del Parc Sanitari. Pues moltes gràcies també, benvinguda. I com no, aquest programa, per poder-se dur a terme correctament, necessitem no un Albert, sinó com a mínim dos Alberts. I aquí tenim l'Albert Garcia, que un cop més ens acompanya. Què tal, Albert? Aquí estem, preparats per un nou debat. Gràcies per venir, vosaltres dues. Jo tenia ganes de començar aquest debat perquè crec que aquest tema és un tema interessant i és un tema que s'ha de visibilitzar com totes les coses que fem. No estàs cansat, que és dimecres, estàs acostumat als divendres, tu i a tu a la que et trenquen la rutina una mica, a vegades... No estic cansat, no. Jo estic de vacances, no sé tu, però... És veritat, que els professors viu molt bé, és veritat, no me'n recordava. Sí. Doncs benvingut també, Albert, i avui trencarem una mica la rutina que fem habitualment i començarem fent l'entrega d'aquests obsequis que ens donen els nostres patrocinadors. El primer que teniu a davant, aquesta tassa, ens la dona Copy Flash, una copisteria que està aquí a l'Avinguda 11 de setembre de Sant Boi, per vosaltres, la podeu agafar allà. I l'Albert, amb molta gentilesa, us pot oferir una miqueta d'aigua. No, la tens aquí, l'aigua, ja està plena. Ah, està plena, doncs mira. Està plena, sí. Després també, a més d'això, ara us farem una altra petita entrega, ara mateix. I això d'aquí, que ho deixo que ho obriu vosaltres. Obrim ara? Sí. Ara hem de fer l'unboxing. L'unboxing El famós unboxing d'Abriendo Melones. Sí, penseu que això és un producte... L'únic regal que està per duplicat és la tassa, els altres, com a bones germanes, us els haureu de repartir. Us haureu de repartir entre vosaltres dues. Sí? Doncs vinga, va. Som-hi. Sí, vigileu que és de vidre, que no caigui, sobretot. Val. T'imagines? Us vaig dient una mica el que és un suc natural d'un producte de proximitat, crec que de mandarina, si no recordo malament, que ens l'ofereix el Gra de la Vila, que és una tenda d'aquí Sant Boi de fruites, verdures i diferents productes quilòmetre zero. Llavors, que el gaudiu, no sé si el compartireu, si se'l quedarà una de les dues, però està boníssim. I a part això és un llibre, que això també és tradició d'aquest programa,
I això, el culpable sóc jo. Resulta que tinc molts llibres a casa i poc espai. I llavors, de tant en tant, el que faig és intentar escollir un d'aquests llibres que ja m'he llegit o que, pel que sigui, doncs, no cap a la meva estanteria, i intento encertar, aviam si al convidat li agrada aquest llibre. En aquest cas ha tocat Sócrates enamorado. Bueno. No sé si sou molt lectores o no. La Natàlia segur que sí, oi que sí? La Natàlia moltíssim, I si no, el podeu regalar o el que sigui. Jo el que vull és donar-li una nova vida a aquest llibre i que no vagi a la brossa, que això és molt lleig, que un llibre acabi a la brossa. I per últim, aquest regalet, que és de Celine de Floristeria, que és una patxira. O sigui, jo estic aprenent una barbaritat de plantes i flors. Cada programa, una planta nova és una és una patxira, que és com una espècie d'arbret petit que s'ha de regar un cop al dia, i m'han dit que ara, tenint en compte les altes temperatures, doncs que és important que tingui una mica d'humitat. Si teniu un pulveritzador, doncs millor que millor. I a partir d'aquest moment, com dic sempre, em desresponsabilitzo de si es mor la planta. Jo ja he donat les indicacions que m'han donat. Les indicacions, però ja està, ja en traiem el de sobre. I bueno, i ara que hem fet també aquestes entregues, que esperem que les gaudiu molts, també recordar que el neon aquest tan xulo que tenim a darrere, que posa... Que tothom ens pregunta, d'on heu tot aquest neon? Home, com no ho han de preguntar, Albert, si això és una passada? Doncs això ho teniu aquí, davant meu, quadros de neon, i es diu José, és un artista d'aquí d'Espanya, que el podeu trobar a Instagram, i fa obres d'art com aquesta. O sigui, si us interessa, si contacteu amb ell, segur que us podrà donar un cop de mà. I ara ja comencem amb el programa, comencem amb aquestes preguntes tan interessants d'aquest meló que obrirem avui, que és el de l'autisme. I la primera pregunta te la faig a tu, Natàlia, i és que si t'haguessis de definir en 3 paraules, quines serien? Com et definiries en 3 paraules? Com a persona. En la teva personalitat, com diries que ets tu? En 3 paraules només se m'ocorren 2. Bueno, doncs digues 2, cap problema. Simpàtica, generosa. Simpàtica i generosa. I com era la Natàlia d'abans de ser autista? També et consideraves així? Et consideres d'una altra manera? És a dir, d'alguna manera, des de que has tingut el diagnòstic, trobes que has canviat en certa manera o la teva vida i la teva personalitat trobes que tot està bastant igual? Perquè això és una curiositat una mica que tenim tots, una mica de com et canvia la vida quan t'assabentes d'una notícia així, d'alguna cosa que tu no t'esperes i que en certa manera et canvia una miqueta la vida. No gaire, perquè al final, gràcies a l'ajuda psicològica i a que les rutines tot va molt rodat, però d'alguna manera pots tenir tu durant una època alguns canvis en tu. Tu ho has experimentat, això? Sí, bueno, a mi el diagnòstic em va vindre de sorpresa, perquè jo mai havia pensat, hòstia, soc autista, no havia tingut mai aquesta sensació. També, potser perquè desconeixia més el que era. Com eres tu de petita? Eres tímida? Sí, jo sempre em deia, soc més tímida. Sí, no, tímida, més tímida. Sí, com la reina de la timidez. Però... I a la guarderia, recordo el vídeo de la guarderia, i aleshores de l'esbarjo i de més, estava com més sola. O sigui, et relacionaves... No em relacionava gaire. Eres més de jugar sola, anaves a jugar amb la sorra sola, tirar-te pel tobogán sola. O sigui, en aquest sentit, que això molts nens ho fan també, que els hi agrada estar sols. Jo imagino que també el tema aquest que potser et costa relacionar-te amb les altres persones o que ets més tímida en segons quines situacions, també per fer donar compte, no? De potser, escolta, perquè ens interessa saber una miqueta també com és el moment en què t'arriba aquest diagnòstic, perquè clar, jo recordo que això va ser anunciat per xarxes socials, clar, jo un dia mirant per Instagram vaig dir, hòstia, vaig llegir el teu post i vaig dir, la Natàlia autisme, vaig pensar, home, no m'ho esperava, però sí que potser tindria alguna de relació, perquè vaig pensar, ostres, aquella vegada que li vaig dir allò, o aquella situació que vam tenir a classe, vale, ara comencen a encaixar amb algunes coses, o comencen a dir, ostres... Per posar una mica en context a qui ens estigui escoltant, l'Albert, el nostre copresentador, va estudiar a secundària amb la Natàlia i van ser companys de classe. Això mateix, vam ser companys de classes al Martí Pol, de Cornellà, sí. I jo vaig estar molt a gust, Natàlia va estar molt a gust, jo, com a mínim, jo sí. I això, les situacions que a vegades es podrien a classe, no?
I jo pensava, dic, bueno, serà per alguna cosa o el que sigui. Quan vaig veure el teu post vaig pensar, ostres, doncs potser sí. El que passa, que és el que podria jo preguntar a tu, i ara tinc la doble visió. Jo com a profe ara mateix, jo veig el meu alumnat i veig, vale, a aquest alumnat li està costant segons quines coses més del normal. Anem a mirar a veure què passa. L'institut no et va dir mai res? La psicòloga de l'institut no et va dir mai res? No et van dir mai cap comentari de dir, escolta, Natàlia, potser això, o potser l'altre. No et van dir mai res a l'institut? Pregunto. Des del teu desconeixement, eh? No. No em van Mai dir- ningú m'havia dit res, fins la psicòloga que jo tenia, Mhm. que em va dir, por lo que me estás contando, creo que puedes ser TEA. Amb quina edat, això? Pues al 2022, 29 anys. Amb 29 29 anys. 29 anys. Bueno, ja adulta, el que dèiem. No, però això és el que tu dius, Albert. O sigui, crec que és molt important que a les escoles, als instituts i Clar. tal, hi hagi especialistes, des de psicopedagogs, psicòlegs, que puguin detectar en edats primerenques tot tipus de trastorns, perquè al final quanta gent de la nostra època i fins i tot de l'època dels nostres pares Clar, és que han tingut dislèxia i altres problemes que els hi han afectat després en els seus estudis. Exacte, de més grans. I fins i tot a la feina, i s'han acabat assabentant amb 40 anys, amb 50. Això mateix. Sí. Hi ha gent que potser ara té 50 anys i no li han diagnosticat potser autisme o qualsevol altra malaltia o el que sigui. Llavors, és important també prevenir i veure una miqueta a les escoles o en els jocs que tenim de reunió o el que sigui, doncs, prevenir una miqueta i veure i detectar-ho abans de... Contra abans millor, perquè si pot posar remei abans, en dic jo, no? Al principi. No sé què en penseu vosaltres. Sí, perquè, Helena, tu, per exemple, tu treballes al Parc Sanitari de Sant Joan de Déu. Trobes que en el vostre gremi, en el de psicòlegs, s'està fent per detectar casos com el de la Natàlia, que potser passen més desapercebuts, o a vegades depèn molt del professional que tens davant perquè et puguin detectar aquest diagnòstic? Sí, a dia d'avui depèn bastant del professional, perquè hi ha persones que tenen més sensibilitat i tenen formació específica, i fins ara, o sigui, el Departament de Salut aquí a Catalunya, el CatSalut, és ara que està organitzant justament com s'ha d'atendre les persones autistes adultes. Hi ha una xarxa bastant estructurada per infantil i porten anys fent formació i sensibilització, però en l'adultesa encara no s'havia estructurat i és que fa mesos que es va treure la guia de com atendre i com s'han d'organitzar els serveis per atendre les persones autistes adultes, o sigui que és que estem començant. Esteu començant. Perquè de quina manera, o sigui, explica'ns una mica els que no sabem, Sí. de quina manera podem detectar en algun conegut nostre que potser podria tenir TEA, trastorn d'espectre autista. Sí. Quins són els indicadors que et poden fer pensar, ostres, potser aquesta persona podria tenir autisme? Quins són aquests indicis? Clar, ens hem de fixar si la comunicació és lleugerament diferent. Doncs, per exemple, tot el que té a veure amb la comprensió de bromes, dobles sentits, modelació de la veu, contacte, no? Són coses fines a nivell de comunicació que puguin ser diferents. Però també és cert que durant molts anys a moltes persones autistes, no, com la Natàlia, se'ls ha dit tens que modular la mirada, o sigui, se'ls ha forçat a fer coses i fan el que es diu unmasking, o sigui, que a vegades això queda passar desapercebut. Però bueno, seria una de les coses en les que ens hem de fixar en la comunicació, però després també ens podem fixar si és una persona que li costa molt adaptar-se a canvis, si és una persona que presenta hiperreactivitat o hipersensorialitat a sorolls, a olors, a textures, no? Ara que hem tingut Sant Joan o que hi ha tanta festa major i hi ha També. no? petardos, doncs ens hem de fixar en aquesta sensorialitat. I també doncs, això ens podríem, per exemple, fixar si la persona té tics, si fa moviments repetitius, balanceo, que a vegades és molt subtil. Bueno, hi ha un repertori de coses que ens podem fixar. I a la comprensió lectora o a la comprensió d'algunes paraules també en concret, potser? O... No, la comprensió lectora no tindria per què estar relacionada, afectada. No? Vale. Sí, i és això, i més que la comprensió d'algunes paraules, ja et dic, moltes vegades és el llenguatge indirecte, doble sentit,
ràpid. Sí que és cert que si pensem en un cas com el de la Natàlia, no? Parlem d'espectre, òbviament si pensem en l'espectre de persona autista amb més necessitat de suport, aquí pot haver persones que no tinguin ni llenguatge ni comunicació. Aquí sí que hi hauria molta afectació. Però moltes vegades aquests casos són els que són persones que tenen més dependència, però són persones que es detecten més aviat. I els casos que costen més detectar són... El que potser passa més desapercebuts, no? Sí. Que tu dius, com la Natàlia, potser que és tímida, no? Però té bon llenguatge, té una bona comunicació en general, sí que és cert que després hi ha com diferències, no? Quan anem parlant i ens anem... No? Doncs això, doncs, el que té a veure en gestualitat, jo ara no paro de moure'm, no? I la Natàlia, si veieu el seu estil de comunicació, doncs ella no necessita aquest moviment, no? Doncs, clar, són diferències subtils. Clar, llavors no te'n dones compte o coses que dius no hi pares, no, d'atenció. Clar, però no deixa de ser estrany, perquè normalment aquestes coses es detecten moltes vegades quan ets encara un nen o una nena, i realment, imagino que la Natàlia ha anat a molts metges, no sé, hi ha hagut moltes persones a la seva vida que en algun moment li han pogut dir ostres, Natàlia, escolta, mira't això o vés amb aquest doctor, aviam què et diu, però que tu fins als 28 o 29, fins als 29 anys no tinguessis el diagnòstic no deixa de sobtar, sobretot en el món actual en el que vivim. Sí. Que avui en dia les coses es detecten bastant ràpid, no? Per exemple, ho dic per pròpia experiència meva, no? Jo soc sord i a mi ho van detectar de naixement, pràcticament. Que tenia un anyet o així. Però en el teu cas tu venies de família també que tenia problemes d'audició, no? Sí, però no tenia per què, no? No tenia per què ser així. Però suposo que per això ho miren més, per si de cas. Per si de cas. Llavors sí que van detectar més el tema, perquè és una cosa més sensorial i potser es veu més. Però bueno, que sí que és veritat que ara mateix amb els estudis que han avançat tant, doncs jo crec que també hi ha més possibilitat de detectar millor aquest tipus de trastorns, no? Potser? Sí, el que passa és que és això, per exemple, amb l'exemple que fiques, no, de les hipoacúsies, de sorderes, pots fer com una prova, no? o diverses, i aquí és com, vale, aquesta prova m'està indicant clarament que no hi ha audició, que l'audició és limitada, pots fer com una reso, una prova d'imatge, pots veure com està tot l'aparell auditiu, en el cas de l'autisme això no existeix. No. I també tenim el hàndicap, no, de que fins fa molt poc els criteris estaven pensats molt en la descripció clàssica de l'autisme en nois, no? En masculí. I clar, l'estil de comunicació de les dones des de sempre, des de peques, som una miqueta diferents. Parlem abans, xerrem abans, i no hi havia una descripció de l'autisme en femení. Llavors és això, o sigui, hi ha com aquest doble biaix o doble limitació, no? Persones autistes de poc nivell de suport i dones, no? Però bueno... Clar, és el tema de modificar els estàndards que fins ara hi havia, no? Sí, clar, sí. O sigui que s'han ampliat una miqueta més les característiques i potser a l'ampliar-se una mica més pots arribar a més gent i pots intentar d'alguna manera preveure una mica i veure i tractar aquelles persones que potser necessiten, com la Natàlia, potser que a vegades que passen més desapercebudes, no? Sí, sobretot és això, si són nenes bones, que al col·le no donen problemes, que estudien i treuen bones notes, no? Pues és que, no? Alumne perfecte, no? Que maca, que no dona la tabarra i fa bones notes. És que què més es pot demanar, no? I, bueno, això. I a nivell de relacions, en l'autisme sempre es diu, com has dit tu, Natàlia, que t'agrada jugar sola. Això després amb els anys va anar canviant? És a dir, quan anaves a parvulari o a la guarderia, doncs estaves més potser jugant sola, però quan ja vas estar més en edats de l'ESO, adolescència, aquí vas començar a tenir més amistats amb les que d'això o també feies molta vida sola? Fins que no estava segura, no... Exacte, o sigui, tu necessites estar amb aquella persona molt per dir és de la meva confiança i sentir-te a gust, no?, amb aquesta persona. Sí. De fet, només he mantingut el contacte amb
n'hi ha molts que ho sé per les xarxes, però, Sí, però si, així no, en si no persona... es tinguessin, no... En Ja persona només he vist, poden comptar amb una No, mà No, això ens passa a tots, també. O sigui, a mi també em passa. Jo també, molta gent que ha passat per la meva vida, doncs els tinc a xarxes, però després el contacte el tinc amb el grupet de sempre. Això passa sempre, vull dir, Sí, amb sí. els amics que tens més contacte, més confiança, pues, t'hi avens més i quedes més, i amb aquells que potser no tens tanta confiança, doncs igual no hi parles tant, no? Però clar, això en el cas de les persones que tenen autisme, com es veu? De quina manera les persones que tenen més confiança t'hi acostes més, parles més amb elles, o com ho veuries tu, això? Bueno, jo no tinc cap grupet que has mencionat. I jo fins al 2016 que vaig conèixer una amiga no sortia tant de casa. Quan vaig conèixer amb aquesta noia ja vaig començar a sortir més de casa. Ella ja... també té autisme? No, ella no. Però d'arrel del meu diagnòstic, el 2022 sí que vaig anar llegint i mirant més coses i ja vaig conèixer altres noies que tenen autisme, com la Èlia de Maiman Calm, la Soraya... I et suposa, a mi per exemple, en el meu cas, sembla mentida, perquè a vegades jo per exemple necessito deixar de sentir per tornar a sentir, perquè jo al final del dia necessito desconnectar perquè tants sorolls i a vegades i sento també una miqueta d'això. Tu necessites en algun moment del dia o de la setmana o un moment de calma, de casa teva, d'estar mirant una pel·lícula o d'estar mirant... Tens aquesta necessitat, per exemple? Quan estic més cansada sí que tinc la necessitat d'estar algun dia a casa. Però llavors arriba ma mare i diu però com pots estar cansada si dorms més hores que jo? A mi em passa molt això també. Moltes vegades jo dormo moltes hores perquè també el tema de intentar sentir aquella persona o intentar averiguar què m'està dient, això em suposa un sobreesforç. I jo entenc que a tu també et passa, no? El tema que encara que no sigui auditivament parlant, però sí que a nivell de comprensió sí que has d'estar més atenta o has d'estar més, potser, no? Crec jo, crec que... No sé si et passa a tu també això. Bueno, encara no em conec del tot, però suposo que deu ser de tots els estímuls. Dels estímuls que reps. O de l'emoció, com que la vivim també de diferent manera. Doncs si veig una cosa que... o visc una cosa que m'emociona molt, puc estar dies sense dormir i després també... Vale. Doncs anem a seguir avançant amb el programa perquè un dels motius també que estiguis aquí, Natàlia, és que pensem que el teu testimoni és molt important per reduir també l'estigma una mica que hi ha cap a les persones autistes, que a vegades hi ha persones que es creuen o que una persona autista no és capaç de fer moltes coses i aquí amb tu estem veient que això no és així. Però per ajudar també a persones que, com tu, estiguin descobrint en aquests moments, potser, de que tenen autisme i no ho sabien, tu com et senties abans de saber que tenies espectre autista? O sigui, tu senties com que alguna cosa no anava bé o tu et senties bé amb tu mateixa i tu pensaves que simplement era timidesa? És a dir, hi havia alguna cosa dins teu que et feia sospitar? Jo no vaig sospitar mai que tingués autisme, perquè ho desconeixia, però sí després pensant, potser els interessos, que em puc passar molta estona parlant d'un tema que m'agradi, fins que... I no noto si l'altra persona es cansa o no, però... Vamos, de llibres, no sé quants en tindràs, però jo en tinc uns quants. Ja me'n passaràs per quan se m'estiguin acabant, per si vols treure'ls de sobre, els vaig repartint jo aquí entre els convidats. Ah, no. No, que tu els vols per tu. Però puc parlar molta estona dels temes que m'interessen. Quins temes t'interessen? Quins temes serien els teus temes predilectes? Les revistes del cor i ara mateix els llibres. Llibres en general o llibres d'algun tema en concret? D'amor, de ciència-ficció, de... A veure, sé que acostumo a llegir romàntica, però tinc una biblioteca bastant extensa d'altres temàtiques. Sí, romàntica, però no et tanques a cap tema. Si el llibre és bo, mereix ser llegit. O sigui, tinc Megan Maswell, però també tinc Javier Castillo, per posar-te un exemple. Vale, que tens coses molt oposades. Molt oposades, vale.
I en quant a relacions, per exemple, d'amor, ja que has dit que t'agrada llegir llibres d'amor, per exemple, li faig la pregunta a l'Helena, les persones amb espectre autista, de quina manera es relacionen amorosament? O és una cosa que normalment no ho fan tant? No? Explica'ns una mica des del desconeixement, estic preguntant. Doncs és molt variat, o sigui, al final cada persona autista és diferent i hi ha persones autistes que tenen molt clar que volen formar una família, potser tenen més interès pràctic i no romàntic, hi ha persones que sí que tenen més interès romàntic, però després també dins de l'espectre autista hi ha moltes persones que les convencions socials no els hi quadren tant, en la qual moltes vegades tampoc no tenen un interès especial, o sigui que és absolutament variat. Que la gent es casi no vol dir que m'hagi de casar jo, que la gent tingui parella no vol dir que l'hagi de tenir jo. Correcte, sí, llavors això és això, és anar coneixent cada persona i te vas trobant doncs això, diferents maneres de funcionar. I respecte al que també li preguntaves abans a la Natàlia, clar, això també és que és, bueno, el cas de la Natàlia és que ella mai s'ha sentit doncs això, però sí que hi ha molta persona autista que refereix que se sent fora de lloc, que no encaixa, que és com un marciano que l'hubieran traído de otro lugar, no? Ens expliquen, o sigui, però això també és absolutament... Depèn de la persona, depèn de l'entorn, depèn del supost que hagin posat, tot i que doncs això... hi ha moltes famílies que acompanyen molt bé, hi ha famílies que no saben acompanyar tan bé pel motiu que sigui, llavors és molt diferent. I si hi ha alguna persona que ens està escoltant i es sent precisament així, què li recomanaries tu com a professional? Bueno, doncs això sempre és intentar consultar per la via pública, tindrien que consultar el metge de família sempre i a veure quina sensibilitat té i si deriva com a fer alguna valoració. Si no, també hi ha associacions que fan una tasca molt maca, molt bonica i per tant Barcelona, Baix Llobregat, hi ha diverses associacions, poder fer la consulta amb alguna associació que pugui donar acompanyament o consell moltes vegades. Quines solen ser, per exemple, Natàlia, les coses quotidianes del dia a dia que potser es costin més o no hi ha cap que diguis especialment en concret? Que hi ha alguna que sigui, diguis, això de manera quotidiana, doncs, això que faig cada dia, això em costa pel tema de l'autisme, o no hi ha res que et costi de fer o que no vegis en cor de fer, per exemple. Hi ha alguna cosa així que sigui, potser, del dia a dia que diguis o no hi ha cap? Bueno, a vegades, ara ja, des de fa un temps que m'acostumo més, però anar sola als llocs, anar a comprar o coses així. O sigui, si és en una llibreria sí que puc anar-hi sola, però si és a comprar, pues depèn. A les coses divertides sí, Natàlia. O trucar al metge, sempre li dic a ma mare, dic, mama, truca tu i jo no. Clar. A mi em passa per anar a treballar pels matins. Sí, em costa molt aixecar-me. Em costa molt aixecar-me. No, però és curiós, o sigui, no és només a temes de coses relacionals amb altres persones, sinó el que preguntava ell, per exemple, anar a una llibreria no perquè t'agrada, però si és fer una tasca que potser no t'agrada tant, et sents una mica més cohibida i prefereixes que ho faci la teva mare o una altra persona per tu. Jo, per exemple. Sí. Jo, per exemple, sí que em costa més demanar, per exemple, anem a un bar, i a mi em costa demanar. Sí, em costa demanar les coses. Perquè sento que no... O sigui, si el cambrer em llegeix la carta, sento com que no el sentiré i llavors no sé què m'està dient aquest senyor. Hi ha molt soroll de plats, soroll de persones i a mi això em fa una miqueta com de sensació de dir jo no pregunto res perquè si em diu el que hi ha al plat no el sentiré. Llavors evito anar a bars, per exemple. És una cosa quotidiana o no quotidiana sí, que no faig per això. Jo, per exemple, pues això, evitar llocs amb molt de soroll o coses així. No sé si a tu també et passa alguna cosa similar. Bueno, a diferència d'altres persones de l'espectre, jo no tinc tant problema amb els sorolls. Bueno, no sé que ara mateix tingueu aquí preparats uns quants petards que sortiré corrents. No. O hi ha una cosa que també molesta, que és a la perruqueria, el secador. Vale.
I també vaig des de fa temps a la mateixa perruqueria i encara que n'hi hagin dos perruquers, sempre vull el mateix. O sigui, el Jordi. Si no és el Jordi, no la lio. Bueno, ara no la lio tant, però... Però quan dius la lio et refereixes que t'entra com ràbia per dins? O sigui, No, que de petita pataleava i tot, si no em tallava els cabells al Jordi. O sigui, no volia que me'l tallessin ningú, només ell. I ja no era perquè no confiessis en que l'altra persona et farà bé el pentinat, sinó perquè el volies amb ell. Sí. El volies amb ell. No es Sí. pot jubilar, el Jordi, ja veus, eh? No es pot jubilar. No es pot jubilar. No es pot jubilar. Doncs, i quan et van dir això que tenies a l'espectre autista, al principi et va ser difícil d'assimilar, d'acceptar? O tu vas prendre com, doncs mira, que bé, ara ja sé per què em passaven algunes coses que em passen i ara que ho sé li podré posar solució? Què va ser més? Lo primer de preocupar-te de dir, ostres, això és un canvi a la meva vida, ara de quina manera em manegaré, de quina manera podré solucionar les coses, o va ser com una alliberació de dir, ostres, doncs ara que sé el que em passa, doncs hi podré posar solució amb professionals, establint unes rutines. Quin va ser el teu cas una mica? El primer de tot va ser imaginar-me un te, perquè en anglès les sigles és el te. Ah, sí, clar. I quan em van dir, creo que puedes tener un tea, Sí? em vaig imaginar una Mentalment. bosseta de te, per això del pensament en imatges, Sí. que jo no l'acostumo a tindre, però en aquell moment sí. Et va venir. Però respecte a la teva pregunta, no... O sigui, em va vindre de nou i vaig anar estudiant d'alguna manera el que era i després vaig dir, doncs vale, ho Sí, tinc. tu vas agafar bé. O sigui, no, per tu no va ser com No vaig una tindre una angoixa, sinó que va ser com una cosa, doncs, val, doncs tinc autisme, doncs a partir d'ara, doncs, si he d'anar amb una psicòloga especialitzada en autisme, hi aniré i ja està. Bueno, això em va costar una miqueta més, perquè li tenia confiança a l'anterior psicòloga i fer el canvi em va... Ah, clar, sí, sí. Bueno, però això ens passa a tots, també. Sí, Quan això vas, ens passa quan a vas tots, amb una... també. O sigui, ara que tenim a l'Helena aquí, o sigui, aquí sempre ho hem predicat molt. El tema d'anar al psicòleg és superimportant per tothom qui ho necessiti. Potser no és per tothom, però per gairebé tothom potser sí. Però sí que és veritat que és molt important connectar amb la persona amb la que estàs parlant. Hi ha vegades que, tot Aquella i que... persona no et transmet bona sensació. I segur que ho està fent el millor que sap i Sí. tal, però al final jo trobo que amb el tema de la psicologia sí que ha d'haver-hi aquesta connexió metge-pacient que fa que d'alguna manera doncs, tot el que flueixi allà doncs, Sí vagi a Hi millor. hagi més confiança, potser, no? Sí, sí. Sí, no sé si tens aquesta opinió tu, Helena, que ja que estàs aquí. Sí, bueno, és el que li diem vincle, no? El vincle terapèutic, que moltes vegades hi ha estudis que parlen que independentment de la intervenció que faci el psicòleg, el valor que té el vincle és molt gran. O sigui que, òbviament, sí, un s'ha de sentir còmode, s'ha de sentir a gust. Que aprofitem, Albert, que has parlat abans del teu de la oïda. El primer programa que hem gravat d'Abriendo Sí, Melones, correcte. si algú no l'ha escoltat i ens està escoltant, el podeu recuperar a xarxes. L'Albert va ser el convidat. El primer convidat. El de la primer història convidat de d'aquest Melones. podcast i va venir a explicar una mica com és ser Sí. un pacient que té trastorn auditiu Això mateix. i va ser superinteressant perquè va explicar moltes coses com el que ha explicat, que per exemple, com que hi ha una orella de la que no escolta gairebé res, doncs normalment sempre ell es posa en un costat, Esquerra. en el costat esquerre per escoltar-te bé, Mhm. tot això que has explicat de que no Sí. t'agrada anar a Sí, sí, sí. discoteques o a llocs on hi hagi molt de soroll Per exemple. perquè t'agobia molt. Mhm. O sigui, La veritat és que jo empatitzo bastant amb la Natàlia perquè també no és el mateix, però sí que les situacions en les que ens podem veure a vegades pues, són similars. També empatitzo en aquest sentit. Llavors, també, com al ser profe, veig alumnes a dia també que tenen autisme bastant... O sigui, l'espectre molt més elevat i estic cada dia amb ells i empatitzo molt perquè veig situacions que amb ells els hi passen que no per tenir autisme m'han de no passar a mi, que a mi també em passen a vegades pel simple fet de tenir una pèrdua d'una discapacitat auditiva. Vull dir que amb això jo empatitzo bastant en aquest sentit. Sí, tot el tema auditiu és bastant delicat perquè és això, la Natàlia ho ha explicat molt bé, que per ella no és un tema en el que el seu perfil sensorial on més destaqui, no? Però sí que hi ha moltes persones autistes i de fet
que refereixen molta molèstia, no? Tendeixen a anar amb cascos, no? Amb proteccions auditives, amb cancel·ladors de so, i està estudiat que hi ha moltes persones autistes que davant de determinats sorolls s'activen àrees cerebrals de dolor. O sigui, no és només que molestin i que sigui doncs, desagradable, sinó que és que es processa a nivell neurològic com a estímul dolorós, amb la qual doncs, i hem de pensar que no estem parlant només de petardos, sinó que és que estem parlant de moltes sorolls. Persones xerrant, no? Sí, En una classe, a la universitat. Un tren que passa, per exemple. Per exemple, o canvis de freqüència. A vegades vas al tren i hi ha un túnel, i el canvi de túnel a tal, aquests canvis de soroll són bastant terribles moltes vegades, o sigui que o sorolls que no percebem, que jo no percebi una cosa perquè no sóc autista no vol dir que no existeixi, però la vibració de la llum fa un soroll que per moltes persones autistes és molt molest. Jo no m'estic assabentant, però aquest soroll està. Llavors, bueno, doncs moltes vegades és difícil empatitzar perquè com la majoria no ho estem percebent, pensem que ningú ho percep, i això no és així. El sistema sensorial de cada persona és diferent. Perquè, Natàlia, tu quins trucs tens per quan estàs en una situació, per exemple, on ara comença a haver-hi molt de soroll i et comences a agobiar, o una altra situació en què o una altra situació que a tu t'afecti negativament, què et va bé a tu quan passen aquestes coses? Allunyar-te molt del lloc on hi ha el soroll o aquesta cosa que no t'agrada? No sé, començar a fer alguna cosa que et tranquil·litza, com pot ser, no sé, agafar el mòbil i començar a jugar un joc que tens al mòbil, no ho sé. Quins trucs tens tu que li puguin servir també a algú que ens estigui escoltant? Hi ha una cosa que sí que em molesta i són els crits, sobretot els de la meva mare. Allò és el que em fa tenir a vegades molts meltdowns. I llavors és com m'apara una mica, o me'n vaig a la meva habitació, però clar, llavors ella ve a la meva darrere, però que t'estic parlant, que no sé què quantos. I ara ja ho entenc més, però al principi no ho entenia tant. Li costava molt. Sí. I llavors m'allunyo una mica i intento calmar-me. Perquè és veritat, no hem parlat de com va reaccionar la teva família amb el diagnòstic. Perquè tu has dit que vas reaccionar bé, però la família com s'ho va prendre? Perquè a vegades la gent de l'entorn considera que potser ha sigut un diagnòstic erroni o els hi costa més d'acceptar. En el teu cas, com va ser? Bueno, a la meva mare li va costar més, al meu pare no tant. I van mirar d'adaptar-se una mica a tu, però, per exemple, això que dius de quan la teva mare s'enfadava o alguna cosa, potser no entenia, no era capaç d'entendre que si et cridava o alguna cosa, que tu això et molestava molt i llavors necessitaves sortir de la mateixa habitació on estaves amb ella i anar-te'n per calmar-te una mica, no? Potser. Sí, o a vegades abans ni jo mateixa entenia, perquè quan cridava ella jo m'alterava més i em posava en aquell estat de nervis i d'arribar a trencar una revista a trossets. Ostres. És que això és molt interessant perquè moltes vegades, clar, per exemple, la Natàlia té autisme i la seva mare ha d'acceptar aquest diagnòstic, però clar, a vegades per molt que l'acceptes i entens el problema que suposa per la Natàlia potser escoltar crits, pot passar que o tu no estàs preparat per actuar de manera diferent ara que saps el diagnòstic i potser, no sé, jo sóc una persona que quan m'enfado em surt millor cridar-te i tot i que sé que a tu no et va bé això, em costa fer el canvi d'alguna manera, perquè potser és una cosa molt meva, de que quan m'enfado reacciono com d'una manera molt, molt així, no? O sigui, a vegades això també pot costar a l'altra persona, que aquí hem parlat molt en aquest programa també de la figura del cuidador o el que sigui de la persona que té algun trastorn o alguna cosa, doncs clar, també té aquesta part difícil d'acostumar-se, ara que sap el diagnòstic, a quina manera d'actuar i aviam quines coses feia que ara potser ha de canviar. Sí, a vegades estem acostumats a un ritme de vida i quan ens detecten segons el que tenim potser l'hem de canviar o potser no, vull dir, depèn de la necessitat de cadascú, potser, no? Jo en el meu cas de petit i potser he tingut un ritme de vida el mateix. Clar, a la Natàlia el van detectar de molt més gran i clar, a nosaltres, les persones que potser no estem tan acostumades, ens sorprèn, no? Que dius, no, és que continuo igual
clar, depèn de l'aspecte també que hi ha. Clar, i quanta gent es detecta avui en dia gran com ella autisme? Quanta gent hi ha que es detecti o hi ha cada cop menys gent i cada cop a vegades més de nens petits? Jo no crec que sigui gaire habitual, no, això? Això és igual, no? De que amb gairebé 30 anys es descobreixi que una persona és autista, o sí que ho és? Sí que ho és, Sí que ho és. Ho és. Més habitual del que sembla. Del que pensem, no? Sí, de fet això, nosaltres, els serveis que nosaltres atenem, tenim com 3 grups. Clar, nosaltres és un servei de persones adultes i tenim com una tercera part que són persones entre 18 i 25, una altra tercera part que són entre 25 i 40, però l'altra són persones majors de 40. Continuen havent moltes persones que es diagnostiquen. I bueno, doncs això té a veure moltes vegades amb això, amb persones que tenen símptomes que han passat desapercebuts o que no s'han mirat amb la mirada actual de l'autisme, però les dades parlen de que aproximadament un 2% de la població és autista, i bueno, hem d'anar mirant perquè són dades que se van actualitzant de manera... Cada cop hi ha més dones autistes? Mira, doncs aquesta pregunta és interessant perquè fa molts anys es parlava que de cada 10 persones una era una dona autista i la resta eren homes. Les menys últimes dades parlen com de 1,4, per cada 4 persones autistes una és dona i 3 són dones, però ara justament hi ha un últim estudi que han fet a Suècia, que és un acord supergran, i ara parlen gairebé de que s'ha igualat a 1,1. O sigui que estem ja gairebé doncs, amb les mateixes... Clar, sempre s'ha viscut des de la mirada masculina aquest tema i també convé pues, canviar una mica la visió i veure des del punt de vista femení, no? A vegades. Sí, i clar, el que passa molt és que en persones adultes no és que no tinguessin cap diagnòstic, és que tenien un diagnòstic erroni. Venien amb diagnòstics de trastorns de la personalitat, fòbia social, trastorn d'ansietat generalitzado, venien amb aquests diagnòstics, amb la qual el problema és que no s'oferia un tractament, ni s'oferia els suports, ni s'oferia la psicoeducació que la persona necessita per entendre una mica, però és això, o sigui, són persones que potser sí que estaven o estan dins del servei de salut però amb diagnòstics equivocats, amb el que tot comporta, no? Medicacions que no eren les que toquen... Això ha passat molt sempre dels mals diagnòstics. Per què passa tant? Perquè és potser problema del professional que no ha fet bé la seva feina, és problema de que a vegades és molt complicat donar el diagnòstic correcte i que a vegades per arribar al diagnòstic correcte t'has d'haver equivocat i has d'haver diagnosticat coses que no són per acabar descartant-ho. O sigui, per què passa tant? Perquè tots hem escoltat moltes vegades de sí, no sé qui li van dir que tenia això, però després resulta que no tenia això, tenia això altre, o no tenia res. O sigui... I a vegades estan donant medicació que és clar, a vegades amb medicació de per mig. Estan medicant per una cosa que no és. Sí, i a vegades en autisme una medicació que no és pot fer efectes secundaris, pot fer... tenen una tolerància a vegades diferent per hipersensibilitats. Clar, a vegades passa perquè... passa per molts motius, jo crec, però moltes vegades és que no podem tenir una mirada longitudinal de la persona. Llavors, el veu un professional, veu que la persona té tic, doncs vinga, trastorno por tics. 3 anys més tard la veu una altra persona i te diu, és que tiene coses una mica obsessives, doncs potser té un toc, no? I una altra d'aquí 3 anys la torna a veure i et diu, bueno, pues és que és una mica tímid i sembla que té fòbia social i ara està amb ansietat, doncs té ansietat. I no hi ha aquesta mirada longitudinal de dir, vale, és que en un moment, o sigui, ha aparegut A, B, més C, més D, la persona m'ho explica, tinc un familiar, un amic, una parella en qui puc contrastar això, o sigui, bueno, falta temps a les visites, falta coneixement, falta aquesta mirada al llarg de lo evolutiu de la persona. Sí, jo crec que és important també el tema dels diagnòstics erronis, que hi ha molta gent que diagnostica alguna cosa que realment no és. I a vegades doncs, fas 2 passos endavant que són 2 passos enrere, realment. Quan tens un diagnòstic encertat, tens una medicació encertada, llavors sí que ja pot començar aquest procés, no? D'adaptació i de tot això. Clar, però a salut mental no tenim una radiografia, no tenim una prova que et digui, doncs és que és això sí o sí, i és entrevista clínica... Si té això, és tal. No, és algo més ampli, no? Sí, llavors és això, moltes vegades requereix de
de temps, no? Que a salut moltes vegades anem justos a temps, de poder-te afinar amb les preguntes que fas, no? De que la persona que t'ho explica tingui també insight. A vegades hi ha persones autistes o persones amb altres condicions que no detecten alguns símptomes, en el qual t'estan dient que no i tu estàs veient que la persona sembla que està neguitosa, però no és que et vulgui enganyar, és que moltes vegades no es detecta, un mateix no es detecta una cosa. Clar. Llavors això també és cert que pot dificultar. I cada cop és més difícil, no? El detectar... Sí, la veritat que jo crec que cada vegada també és més difícil perquè com que tenim la sobreinformació té això també, que a vegades al tenir tanta informació i poder buscar a internet, amb el xat GPT, amb tot els símptomes que dona cadascun dels trastorns, al final veus que encaixes no en una possibilitat sinó en moltes i això et fa també, suposo, més difícil els diagnòstics. Però bueno, al final hi ha un equip de professionals també doncs, que intenta treballar per trobar els diagnòstics correctes i en el cas de la Natàlia, doncs, mira, al final doncs, encara que sigui amb 28-29 anys però ara té un diagnòstic correcte i això doncs, segur que la pot ajudar. Et volia preguntar també, Natàlia, sobre... O sigui, suposo que clar, com hi ha molt d'estigma encara amb el tema de l'autisme, en algun moment de la teva vida potser t'hauràs trobat amb algun comentari que has escoltat d'algú doncs, que no t'ha agradat o alguna cosa. Quins comentaris creus que a vegades fa la gent que són desafortunats de cara a l'autisme? O sigui, comentaris a vegades que creus que no toquen o que creus que estan equivocats fins i tot. No sé, algun que se t'acudeixi. No sé, algun que li hagis escoltat algú, no directament cap a tu potser, però que l'hagis escoltat potser a xarxes socials, a la televisió, per internet, on sigui. Hi ha moltes vegades que la gent no té empatia i potser quan explica alguna cosa, quan diu alguna cosa a xarxes socials, sobretot, perquè estan darrere una pantalla a vegades, pues, no tenen en compte segons què. T'has trobat en algun moment això? Jo personalment diria que no. Hi ha alguna idea que creus que hi ha equivocada sobre l'autisme? Alguna cosa que la gent potser tu creus que pensen però que tu penses no, això no és veritat? Se t'acudeix? Si no se t'acudeix no passa res. Potser que no som empàtics. Per exemple. Per exemple. Sí, sempre es diu això, no? Que no sou empàtics, no? Quan a vegades hi ha hiperempatia. Sí. El que passa és que la comprensió és una altra. Però, clar, o sigui, jo no sóc autista, però sí que acumulo experiències de persones autistes que me van explicant coses, no? Comentaris de quan acaba la persona fa la revelació del diagnòstic, no? Que és una cosa íntima, lo típic de, pues no pareces autista, no? Aquests comentaris són com super habituals, no pareces autista, o minimitzar. Jo també soc una mica autista, no? A veure... Sí. O idees de que sempre posem en la persona autista que és qui s'ha d'esforçar, no? Bueno, doncs serà una mica autista però s'ha d'esforçar. S'ha d'esforçar en què? En canviar la seva comunicació, no? És com si jo us digués que féssim aquesta entrevista sense mirar-me als ulls, sense moure res, no? I us diguéssiu que passéssiu tota l'entrevista fent això. És un esforç brutal. Acabaríeu esgotats. Exacte. No? D'intentar comunicar-vos d'una manera que per vosaltres no és natural. Doncs moltes vegades se'ls diu t'has d'esforçar, has de posar de la teva part i no s'entén com que pot ser una altra manera de comunicar-se, no? Però és això, si ens ho plantegem, que em deixeu de mirar els ulls, que deixem de moure les mans, que deixem de modular la veu, i us dic, i això ho aguanteu fins que aneu cap a casa. I quan esteu a casa continueu fent aquesta comunicació que no és natural per vosaltres. I us deixeu anar a la vostra habitació, però per la resta del món camufleu. Home, és lleig dir que només s'ha d'esforçar la persona autista. Sí, totalment. Sí, em passa alguna similar, també. Jo crec que hi ha persones que em diuen és que no pareces sordo. Ja, jo parlo bé i escolto més o menys bé, em defenso més o menys bé, però perquè estic molt treballat. Clar. Home, és que tu fas un esforç per escoltar. Bueno, ja ho sap. L'esforç que vaig haver de fer al Martí Pol, mare meva. O sigui que això igual que tothom. Llavors, no pareces sordo. Jo, a veure, no, però sí. Sí. I en aquest sentit sí que estic bastant d'acord amb el que es posa. Vull dir que, jo què sé, ara tapeu-vos l'orella esquerra durant tot el dia i mitja d'aquesta. Llavors intenteu escoltar-ho això.
O tapeu-vos les dues orelles durant tot el dia i només intenteu llegir els llavis. Però és un esforç brutal. Brutal. I no es veu. I no es veu, és una cosa invisible a vegades, Mhm. no es veu. Mm. I per això hem de fer l'esforç d'intentar empatitzar amb aquella altra persona i fer visible les seves necessitats. És dir, és així. És que per això és important explicar-ho també, perquè jo, per exemple, jo trobo que des de que vaig fer el programa aquell amb tu i vas explicar totes aquelles coses, és com que t'entenc millor i, per exemple, a vegades quan estic parlant amb tu, m'ha passat alguna vegada que et parlo, jo dono per fet de que m'has escoltat, però veig que no m'has escoltat perquè no reacciones. Llavors jo, doncs, de manera supernatural, et torno a repetir 2 i 3 vegades si cal el que t'he dit perquè m'escoltis, sense molestar-me, sense enfadar-me, sense que això em suposi un esforç de ai, és que no s'entera. No, doncs, si tens aquest trastorn que t'afecta a l'oïda i que fa que doncs, no escoltis les coses potser a la primera, doncs si ho he de repetir, ho repeteixo. I a vegades és culpa meva, per dir-ho d'alguna manera, per això mateix, perquè potser no estic col·locat en el lloc que toca. Llavors, doncs, això t'estic dificultant a tu que em puguis escoltar correctament. Llavors, per això és important compartir-ho tot això. Això mateix. I a nivell de teràpia us volia preguntar quin penseu que és el veritable objectiu de la teràpia per a una persona autista? Perquè, clar, curar-se com a tal, una persona que és autista és autista, no pots arribar a curar-te. Llavors, amb la teràpia, quin és l'objectiu, el que es vol aconseguir? És una pregunta per totes dues. Comences tu? Aviam si penseu igual o no, aviam. Bueno, en el meu cas, jo vaig començar a la teràpia per relacionar-me millor. Val. O conèixer altra gent amb qui sentir-me de tu a tu. I a part de conèixer el parc sanitari de Sant Joan de Déu, també vaig estar en el naixement, entre cometes, de Futur Autista, que és una associació que està a Barcelona a la qual jo vaig. A què es dediquen? Perquè si algú ens està escoltant i li pot interessar, que jo no la conec. Bueno, doncs tenim l'espai d'oci pels adults. Val. I després la Èlia, que és tècnica d'educació infantil, que també és autista, que té la marca de Moment Calm, que és de llibretes fetes a mà. Doncs l'Èlia i a l'associació té l'espai de Jugando d'Autista a Autista i atén a nens, em sembla que és de 0 a 12 anys o així. I a Futur Autista doncs fem de tot. Ens deixen l'associació perquè... Bueno, fem de tot. Ens deixen l'associació... Que no feu. Que no feu, no? Que no feu. No, celebrem cumples, fem puzzles, n'hi ha taller de costura també, i tot perquè us i relacioneu. de pintura. I Sí, perquè ens relacionem l'objectiu seria d'estar de tu a tu. Per poder relacionar-se millor amb altres persones. Allà sí que és cert que no n'hi ha terapeutes, perquè diuen, no, els terapeutes ja els teniu ja els teniu fora d'aquí. Diu, però és un espai perquè us podeu sentir com a casa. Exacte. I, Helena, quina seria la teva percepció d'una persona que ve amb autisme a la teva consulta? Quin és l'objectiu que s'ha d'endur? Clar, ja et dic, aquí també dependrà de la persona. Hi haurà persones que necessitaran controlar la seva ansietat, hi haurà persones que necessitaran tenir xarxa social, com explicava la Natàlia, però a vegades també necessiten coses molt bàsiques que van més enllà de la teràpia, que, per exemple, una dada que a mi em va cridar molt l'atenció és que és el col·lectiu de persones amb discapacitat amb més taxa d'atur. És a dir, el 90% de les persones autistes està a l'atur, tot i ser persones que poden estar ben qualificades. Llavors, clar, parlar de benestar emocional quan no tens un futur en el que puguis trobar un lloc on treballar, moltes vegades és això, o sigui, tenim que acompanyar aquestes persones a fer un pla de vida, perquè, ja et dic, jo puc treballar amb l'ansietat, però si la persona no té treball, no té xarxa, no té vivenda, doncs això doncs és un... Dificulta també una mica. Clar, sí. Això en persones de perfil de les que jo tenc, però també és això, ara aquí a vegades queda una mica invisibilitzat, també és el col·lectiu de persones amb més nivell de suport, que elles potser necessitaran coses, doncs això, com millorar tècniques de comunicació perquè es puguin comunicar, expressar el dolor, malestar, poder trobar eines perquè no hi hagi alteracions de conducta on hi hagi autolesions i es facin mal. Clar, cada persona tindrà unes necessitats i segons el punt de l'espectre on estiguin s'hauran de pensar diferents eines
però que ja us dic que moltes vegades les persones autistes em demanen coses molt Molt bàsiques. bàsiques, molt bàsiques. Mhm. I de fet, quan els hi preguntes, a vegades que hi ha estudis aquests europeus i tal, de ¿quieres que mejoremos la teràpia, no sé què? Et diuen, vull una feina. Vull una feina, únicament vull treballar. Sí, vull una feina on pugui estar bé, on pugui, Integrada, si necessito tenir un moment de descans perquè estic carregat, doncs pugui tenir com aquesta petita adaptació raonable i a vegades te diuen això. És tan senzill com tenir una feina tranquil·la o un lloc amb calma que pugui jo treballar, desenvolupar la meva feina tranquil·lament, Sí. com la resta. Vull dir, no per ser autista hauria de ser menys o més, tampoc. Sí, sí. Això també em passa a vegades també amb el tema de l'audició. A vegades també te rebutgen perquè tens aquest problema auditiu o el que sigui. També és veritat que el món laboral per a les persones que amb discapacitat auditiva i qualsevol altre tipus de discapacitat doncs també costa. És que és una llàstima perquè després moltes vegades passa que gent que té algun tipus de trastorn o discapacitat s'ho calla a les entrevistes perquè té por de ser rebutjat perquè doncs mira, sóc autista o mira, jo tinc un trastorn auditiu i penses, ostres, a lo millor si li dic això, aquesta persona dirà ui, llavors no m'interessa. I és una llàstima, la veritat, que passin aquestes coses perquè el més normal seria doncs, que tots ens acceptem tal i com som i que si tu tens aquest tema auditiu, doncs segur que pots fer la teva feina d'una manera superprofessional com qualsevol altra persona, que potser tens una dificultat afegida, doncs potser sí la tens, però tu ja tindràs els teus trucs i les teves coses per intentar fer-ho de la manera que no es noti que tens aquesta discapacitat. I si no, també ells t'han de facilitar eines, però evidentment tu ets una persona igualment vàlida. I dic això en el teu cas com en el cas de la Natàlia o qualsevol altra persona que tingui una discapacitat també. Doncs ara amb aquesta petita reflexió ens anem a la pregunta final profunda, que és la secció final d'aquest programa, que és una pregunta que us farem per tancar el programa. La pregunta final profunda. Doncs ara us anem a fer una pregunta. La pregunta final profunda. Se la faré a la Natàlia, però també vull que me la contesti l'Helena. I aquesta pregunta que tenim preparada per vosaltres avui és si poguéssiu deixar un únic missatge gravat, que de fet quedarà gravat, sobre l'autisme, és a dir, per aquestes persones doncs, potser que ara s'acaben d'assabentar que tenen autisme i potser doncs, no saben com encaixar-ho o estan una mica nerviosos per el que els hi vindrà en el futur amb aquest canvi ara a la seva vida, havent-se assabentat, què els hi diríeu? Quin seria el missatge que tu li donaries a aquestes persones, Natàlia, tu que ja ho has viscut i ara has normalitzat la teva vida fins que tens una vida totalment normal? Què els hi diries? Si creus en els somnis es faran realitat, perquè entre el creer i el crear només n'hi ha una lletra de distància. Molt bona resposta. Semblava que ho tenia gairebé preparat i tot. Ho tenia après, ja. Ho tenia après. Pues molt bonic i a part de bonic, si ho penses, és que és la veritat. És la veritat, sí. I en el teu cas, què els hi diries a aquestes persones, Helena? A persones que potser s'acabin d'assabentar que tenen autisme i que això per ells ha sigut un xoc i estan mirant una mica com encaixar-ho. Quin seria el consell que tu els hi donaries a aquestes persones? Bueno, doncs primer de tot que es puguin validar amb el xoc, perquè sempre hi ha com un procés com de dol i d'enfado quan t'assabentes d'això de gran, però realment entendre que queda un camí molt diferent per davant per fer, amb informació, amb companys nous de camí que poden anar trobant i que potser poden reescriure part del seu passat i potser poden tenir una mirada diferent al futur. Pues amb aquestes boniques reflexions. Jo crec que cada programa tenim un convidat que fa una reflexió que... Fan el cierre perfecte en el programa. Pues moltíssimes gràcies a totes dues per haver vingut aquí a Abriendo Melones i haver-nos ajudat a obrir aquest meló, com és el de l'autisme en persones adultes, que segur que tot el que heu dit a molta gent que ho escoltarà li servirà i al final és que al final
que vingui una persona a oferir el seu testimoni, jo penso que sempre També és de gran ajuda per tothom. És positiu. I us donem les gràcies a totes dues per haver vingut. I també, Albert, com sempre, encantat de tenir-te aquí. Al peu del canó. Espero que en el següent Meló que obrim tornis a estar aquí també. I ens acomiadem també de tots els que ens escolteu, que si us agrada el que fem, recordeu seguir-nos i donar-nos el màxim recolzament. TikTok, no? A YouTube. Donem una miqueta d'amor a YouTube, que estem una miqueta encara secs, però bueno, jo crec que a poc va poc cap anem amunt. flotant. I ens veiem la setmana que ve aquí amb un nou Meló per obrir, Abriendo Melones. Moltes gràcies a tots. Clavat, no?